Ella sap disfressar millor que el Mortadelo o que l'Aníbal Smith de l'equip A. Per això l'hem vist fer milers de papers molt diferents amb la cubana o amb el Terrat, a programes com Una altra cosa o Mozapping. Però avui, a In situ, ens traurem les màscares i descobrirem l'autèntica cara de Mònica Pérez. Tachan! Menys mal, que m'està ofegant aquí dins, eh? Mònica, que parla? Màgia negra. No us fa ràbia aquella frase de si no ens veiem, que tinguis un bon any? Sí, i si ens veiem, què? Què passa, que la meva vida ha de ser una merda perquè ens hem vist? O aquella de s'ha mort la Carme, què dius? Però si la vaig veure ahir. Sí, ja, però s'ha mort avui. Si la veus demà, llavors sí que serà curiós. O però si vam estar parlant d'allò més estona. I dale! Que sí, que s'ha mort avui. Què passa, que la teva veu salva vides? Que si haguessis parlat amb el Kennedy en diamants no l'haguessin matat? En canvi jo, ara fa una estoneta. M'ha dit hola, sóc la Carme. Com la Carme? Què passa, que no m'has parlat amb tota la teva vida i ara avui mort em vens a parlar? És que... com sou, eh? Què passa, que em veniu a buscar a mi per comunicar-vos amb els altres? Ai, coi! Que no heu tingut tota la vida per comunicar-vos amb qui vulgueu? Que heu de venir ara a buscar-nos a nosaltres, que som tres arreplegats que us podem escoltar? I, a veure, no tinc res en contra teva, Carme? Res, el que passa és que tampoc voldria pensar que em vens a dir una d'aquelles frases rabioses que ja entraria dintre de la categoria frases rabioses de difuntos, que... a veure, les ailes, No, no, és que... no, no me'n puc anar perquè no he pogut dir una cosa. No, no he pogut dir no, Carme. No he pogut dir no, no he volgut, perquè sempre he sigut una antipàtica. No, és que no me'n puc anar perquè em queda un tema per solucionar. Sí, ara, solucionarem-ho tot, ara que estic morta, Què vols, solucionar problemes amb la teva família, que no t'han fet cas en vida, i vols que vagi jo, que no em coneixen, a parlar de tu, que estàs morta? Home, va, home, Carme, va, home, va, per l'amor de Déu. Mireu, hi ha una sèrie de frases que s'haurien d'acabar. Frases rabioses, fuera. Carme, no m'apaguis les espelmes, Carme. Ara parlem, un moment, deixa'm acomiadar-me d'aquests vius. Ara parlem. Mireu, no, s'ha mort la Carme. Oh, la vaig veure la setmana passada. I què? I què? Què passa? Que no hi ha camions en una setmana? No hi ha malalties, no hi ha accidents, no hi ha escapes de gas, no hi ha... cadires amb potes... Espera un moment, Carme. Mira, s'ha mort la Carme, s'ha mort, punt i final. Què vol dir, Carme, això de potes de cadires serrades al balcó amb la brana fluixa i la meva filla que ho sabia i no pot pagar la hipoteca? Què vol dir tot això, Carme? No em dirà el número de la loteria, no. M'ha de dir això. Ja, jo com hi explico els Mossos d'Esquadra? Jo de petita volia ser l'Audrey Hepburn i jugar amb les meves amigues a posar cromos de famosos a dins del bitlleter. Elles duien cromos de l'Eve Garrett, el Ralph Matthew, el Jason Donovan i jo l'estampeta del Sagrat Cor. Què? Era famós, no? Però algú em va dir que per casar-me amb Déu jo havia de ser monja i vaig dir no, jo vull ser l'Audrey Hepburn, vull dir monja i actriu no... Però un dissabte a la tarda, la solució. La gran pel·lícula, Històries d'una monja. Si l'Audrey Hepburn podia, jo també. Així que vaig seguir endavant amb la idea de ser la senyora de Nazaret. Fins que un dia va arribar una revista d'aquestes revistes juvenilers que porten allò tan famós que és el test, no vulguis dir-ho en plural. I vaig dir, bueno, anem a fer un test. Un test que, a fi de compte, l'únic que serveix és per dir-te que has de tenir nòvio que t'aprimis. Són unes preguntetes que respons i et diu com és el teu caràcter. Per això jo ja tenia ma mare, que no té tants estudis de psicologia, i sempre la clava. Però com que ma mare no venia embolicada amb un plàstic i no portava un pòster desplegable del Camilo Sesto, de l'època, vaig dir, vaig a fer aquest test. Aquell test era un test que et deia, amb 8 respostes, et deia si el teu promès era l'home perfecte. Vaig pensar, a veure, primera pregunta, ¿sabe llevarte al paraíso? Home, sabe, pero todavía no, que me han quedado 2 para septiembre. ¿Con él te sientes en el séptimo cielo? Sí, hombre, claro, todos los cielos son suyos. ¿Sabrías reanimar la pasión? Sí, pero claro, tampoco soy Mel Gibson, Bueno, mira, jo no sabia què marcar, no sabia si marcar la A, la B, la C, tan diferent era jo de l'altra gent que llegia revistes d'aquestes juvenils, o és que era perquè era esquerrana? I només em va faltar que al final hi havia un especial... Amiga, ¿sabes organizar una despedida de solteras? Tienes que contratar boys. Lo más importante es que haya un striptease, aunque esté la madre del novio. Sí, clar,
Posa-li un paio despullat davant d'una verge. No, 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 la fiesta tiene que estar súper subidita de tono. Ja sabes que no és una fiesta para santas. Ja, llavors a qui convido jo de la part del nuvi? I lo más importante, amiga, no puede estar el novio presente. Aquí sí que, clar, és el que té Déu, que està tot arreu, saps? Així que vaig dir, mira, gràcies a aquesta revista alliçonadora m'he donat compte que la meva relació no va enlloc. Li vaig escriure una carta per trencar la relació i la vaig llançar al vàter. Sí, al vàter, perquè un dia es va morir un peixet meu i el meu pare em va dir que el tirés al vàter que arribaria al cel. I així ho vaig fer. Què preteníeu? Que ho envies per correu ordinari? Sí, arribaria superpuntualíssim, igual que els trens de Rodalies. Home, dona, una mica de paciència, que no és que és per les obres de l'AVE. Sí, l'AVE. A l'AVE Maria, la meva exsogra. Fem una prova. Imagineu la vostra esquena, just al mig, us pico amb el rasqueu. En quina m'heu rascat? Amb la dreta? Fora picó, fora problemes. Amb l'esquerra? Fora picó, però problemes en tindreu tota la vida. Benvingut al petit món del 12% de la població, els esquerrans. Aquesta nit, a TV3. Els esquerrans sempre se'ns ha considerat desviats, anormals, fills del diable. Sí, a mi de petita em lligaven la mà esquerra i em deien hija del diablo i em feien menjar pedres a l'hora del pati. Sí, que dius, home, la Mònica t'ha sortit rareta. Com haguessis sortit tu, eh? Que jo he patit moltes tortures per ser esquerrana, que dius, per què no deia res? No sé, la meva tieta també em torturava, em feia menjar fetge arrebossat i em deia que eren llibrets de llom i no vaig dir res. De fet, els esquerrans hem passat de ser perseguits a ser oblidats. Dius, no, no, si ara teniu tisores per esquerrans, se les foteu al cul. Les tisores d'esquerrans no tallen, no talla, eh? No tallen les tisores d'esquerrans. Us voleu sensibilitzar amb un esquerrà? Voleu sensibilitzar-vos? Baixeu al metro. Baixeu al metro i agafeu-vos a la brana amb la mà que us sentiu segurs. No pots, impossible, comencen a sortir, tots et venen de cara i et diuen aparta, que vas al revés. O mira, o no baixes insegur, o si ets insegur no baixis per aquell costat perquè no paren de cridar-te els normals. Ara, això no és el pitjor. Encara hi ha una cosa pitjor que és, us en recordeu d'aquells pupitres? Jo els he viscut, eren uns pupitres que t'asseies i tenies la barra a la dreta, amb la qual nosaltres havíem d'escriure així, supertorçat, sempre hi havia el listo de la mierda que et deia ai, no me voy a copiar, desconfiada no, zurda, que és diferent. Però això no és tot. No vulguis anar a un lloc i pagar amb targeta. No vulguis. Perquè la dependenta normalment enfoca el paper cap a la dreta, no? Llavors tu comences a girar el paper al compte, o sigui, per pagar has de fer uns esforços, i a més, pot ser que et dongui una maquineta d'aquestes amb cadenetes de boli, que a més has d'intentar girar el paper, la cadeneta, per firmar, que dius, bueno, què passa, que els esquerrans no podem pagar amb targeta o què? Home! Però això no és el pitjor. Hi ha una cosa encara molt més absurda, que és una cosa tan senzilla com voler fer-se un test d'embaràs. Que dius, bueno, dius, mira, si la ventanita de la izquierda se tiñe de rosa és que és positiva. I jo vaig dir, sí, sí que ho estic, no, sí, el meu nòvio, sí que ho estic. Mira, durant 5 minuts vaig estar amestat. Vaig pensar el nom de la criatura, el color de la paret, a quin col·legi te'l matricularia, perquè ja saps que normalment no hi ha places. Durant 5 minuts, fins que el meu nòvio, que afortunadament no és esquerrà, va agafar i va dir, ah, és que aquesta és la posició correcta, amb la dreta. Jo només canviar de l'esquerra a la dreta, vaig perdre el fill. És molt fort això, eh? És molt fort. És molt fort perquè aquí haurien de dir, mira, si te ha salido que sigui eres zurda, devuelve la canastilla, porque esto está diseñado para mamás diestras. Sí. Mireu, jo no entenc per què, si som gent bona, a l'esquerra se li diu sinistra, si sempre hi ha hagut dretes molt més sinistres. Com diu el meu amic, és castellà i esquerrà, ell diu, en el mundo hay muy pocas personas perfectas, los demás son diestros, i té raó.